Com marca la tradició, per Sant Antoni Abat es fan tres voltes amb cavalls, carros i altres animals de tir per l'interior de la població. Cardedeu no està l'excepció i aquest diumenge el Club d'Equitació Esportiva de Cardedeu, Can Tram i persones a títol personal han portat els seus cavalls i ponis per fer un recorregut pel centre del poble, tot passant per davant de l'església, lloc on mossèn Francesc Jordana beneïa els animals. Tirarem caramels a tots, perquè és la festa de Sant Antoni. I llavors pues, anirem i els anirem a beneir. I és el primer dia que vinc aquí. I el meu poni es diu Madagascar. Anirem cap a l'església ara, tirant caramels, i allà ens tiraran una aigua per beneir els cavalls. Tot i la gran quantitat de ponis i cavalls que s'han acostat al centre de la població, també ho han fet moltes altres persones amb els seus animals de companyia. Des de gossos de totes races i mides, alguns d'ells preparats amb l'impermeable per un dia que havia començat amb pluja, fins a conills i hàmsters, animals de companyia de tota mena que han estat beneïts un nou any. M'he vingut a beneir el gos i és que és una tradició i ho fa tothom. Doncs avui hem portat la Patty, que és un golden, el Bon, la Moni i la Witch, que és la Patty's Golden, el Bon és Coque i la Witch un jersei. Fa 2 anys que vinc aquí amb els gossos del Dani i m'agrada perquè, no sé, perquè hi ha molta festa i m'agrada molt.